Bona tarda. Jo sóc el doctor Antonio Moreno, el cap del grup de recerca Ítaca, de tecnologies intel·ligents per a l'adquisició avançada del coneixement. I el treball que us presentaré avui està realitzat pel nostre grup, especialment per l'estudiant de doctorat Emran Saleh i pel grup de recerca en oftalmologia de l'Institut d'Investigació Sanitària Pere Virgili de l'Hospital Sant Joan de Reus, liderat pel doctor Pere Romero. Com tots sabem, la diabetis és una de les malalties més esteses a tot el món. De fet, ja està afectant el 10% de la població adulta a nivell mundial, el qual estem parlant de més de 400 milions de persones. Només a Espanya ja tenim 3 milions i mig de diabètics, o per exemple a l'àrea gestionada per l'Hospital de Reus tenen controlats ara mateix diagnosticats 18.000 pacients diabètics. Per tant, és una malaltia que afecta moltíssima gent i a més va creixent molt ràpidament. Cada any hi ha més afectats. Un dels principals problemes d'aquesta malaltia és que és una malaltia crònica i que a més pot portar moltes complicacions clíniques. Una d'elles és la retinopatia diabètica. La retinopatia diabètica és bàsicament un creixement poc controlat dels vasos sanguinis dins de la retina que fa que apareguin hemorràgies, microaneurismes, exudats durs i que fa que es vagi degradant la visió del pacient. Com podeu veure en aquestes imatges, el pacient pues, té tota una sèrie de taques fosques que li dificulten molt la visió i tenen un impacte molt important en la seva qualitat de vida. De fet, la retinopatia diabètica és una de les causes principals de pèrdua de visió i de ceguesa en el món. Com quasi totes les malalties, per intentar mitigar al màxim possible els seus efectes, el que s'ha de fer és intentar diagnosticar-la de forma precoç. Per fer això, les principals societats científiques oftalmològiques recomanen que els pacients diabètics haurien de fer una visita anual fent una retinografia, capturant la imatge del fons de l'ull. El que passa és que actualment, amb els recursos que hi ha disponibles, per exemple, a l'Hospital Sant Joan de Reus, ara mateix la mitjana que tenen és de poder fer una visita amb la retinografia inclosa cada 2 anys i mig a cada pacient. Per tant, estan bastant lluny d'aquest cribratge ideal que seria anualment. Molt bé, aleshores, en el projecte que hem desenvolupat, que ha sigut bastant llarg, que ha sigut emmarcat dintre de 2 projectes de recerca espanyols, el que hem fet és desenvolupar un sistema informàtic que utilitza tècniques d'intel·ligència artificial per intentar mesurar a partir d'una sèrie de característiques relativament simples de cada pacient, com per exemple el nivell de sucre, el tractament que se li està donant al pacient diabètic, l'índex de massa corporal, el control de la hipertensió, etc. A partir d'unes dades relativament simples, aquest sistema és capaç de predir quin és el grau de risc que té aquella persona, aquell diabètic, de desenvolupar retinopatia diabètica. I aleshores el sistema pot recomanar cada quant s'hauria de visitar aquella persona. I si és una persona que té poc risc, en lloc de fer una visita anual, es pot fer una visita, per exemple, cada 2 anys o inclús cada 3 anys, sense perjudicar el control d'aquella persona. I la gràcia és que si hi ha moltes persones a les quals se'ls pot allargar la visita, això allibera recursos per poder tractar altres casos més greus. Aleshores, aquest sistema ja ha estat desenvolupat. Actualment estem treballant en una prova pilot amb centres mèdics del Camp de Tarragona i a mig termini estem desenvolupant en diverses tesis doctorals sistemes per fer una anàlisi automàtica de la imatge del fons de l'ull, de forma que no només tinguem les dades clíniques, sinó que també puguem tenir en compte el resultat d'analitzar la imatge sense tenir que gastar recursos de personal especialitzat. Per tant, quin és l'impacte que nosaltres considerem que tindrà aquest sistema? De fet, més del 60% dels pacients diabètics no tenen un risc elevat de tenir retinopatia diabètica. Aleshores, si som capaços de saber quines són aquestes persones, els podem dir que es visitin cada 2 anys, cada 3 anys, i aleshores podem focalitzar els recursos de l'hospital
en el 38% dels diabètics que sí que tenen un risc més elevat de tenir retinopatia diabètica, i aleshores sí tenim recursos per fer una retinografia anual en aquest subconjunt amb un risc més elevat, amb la qual cosa mantindrem la qualitat del tractament de les persones que tenen un risc baix i millorarem la qualitat i la utilització dels recursos en els casos que realment ho necessiten. A mig termini, quan tinguem desenvolupat aquest sistema d'anàlisi automàtica de retinografies, també millorarem el que és el control i el seguiment de les persones que tenen el màxim grau de risc de tenir retinopatia, perquè els podrem tenir més controlats i fer un seguiment més sistemàtic. Les persones que segurament trauran més profit de l'utilització d'aquest programa que hem desenvolupat són els seus usuaris, que són els metges dels centres d'assistència primària, que no són especialistes en oftalmologia i tindran aquesta eina per, quan estan fent una visita, a partir d'una sèrie de dades molt simples, poder saber el risc que té aquella persona i quan s'hauria de fer la següent visita o si ja ha de derivar-se a l'oftalmòleg. I un altre avantatge que és bastant interessant és el tema econòmic. Al alliberar aquests recursos i fer un ús més racional del servei d'imatge mèdica, el grup d'oftalmologia de l'Hospital Sant Joan de Reus ha calculat que passaríem de tenir un cost anual del seguiment i tractament de cada pacient al voltant de 1.340 euros a un cost inferior a 500 euros, amb la qual estalviaríem de l'ordre de 900 euros anuals per pacient, i per exemple si al Camp de Tarragona estem parlant de quasi 18.000 pacients, això seria una xifra d'un estalvi de més de 15 milions d'euros a l'any, el qual també és un aspecte bastant interessant. Gràcies.